Bona vesprada, buenas tardes. Good afternoon. Buenas tardes, arratsaldeon, bonsoir, buonasera, guten tag. És un plaer dirigir-me avui a tots vosaltres, a totes vosaltres, com a representant de l'Ajuntament de Gandia, per a presentar, per a fer la cloenda d'esta Setmana Ciclista Valenciana, quarta Setmana Ciclista Valenciana. L'aposta de Gandia per l'esport naix de les seues persones, de la base. Són elles, en els nombrosos clubs que en les diferents disciplines esportives tenim en la nostra ciutat, els que li donen aquest caràcter en què aquell que ve a Gandia no dubta a instal·lar-se si ve provisionalment, perquè el nostre teixit associatiu, tant cultural com esportiu, és important i sap canalitzar totes aquestes ànsies. Els gandians i les gandianes sabem que la pràctica esportiva es fa millors persones. I per això, l'aposta decidida de la ciutat i del govern és millorar cada dia aquestes instal·lacions esportives, donar suport a tots els esportistes de base i als nostres clubs per fer una Gandia millor. I dins d'aquestes pràctiques esportives, el ciclisme té un paper fonamental des de sempre en la nostra ciutat. Tant a nivell cicloturista com a nivell professional, com a nivell de clubs esportius importants que fan que les nostres carreteres, els nostres camins sempre estiguen plens de moltes persones utilitzant, practicant el ciclisme per les nostres carreteres. Gandia és una ciutat generadora d'esport, però també és una ciutat acollidora. I per això estic desvanint, estic content d'haver-vos vist totes les joves, totes les dones que participareu en aquesta quarta setmana ciclista i que esteu instal·lades en la nostra ciutat, perquè l'aposta de l'esport, l'aposta del turisme, l'aposta de Gandia és una aposta ferma i decidida per part del nostre govern. I és important també que aquest esport de base vagi acompanyat sempre d'aquest esport més competitiu. Per què? Perquè sou exemple. Sou exemple d'hàbits saludables, sou exemple d'hàbits importants perquè la nostra joventut puga tindre en vosaltres aquests models de ciutadanes, de persones que creuen en que la pràctica de l'esport, en que la salut, en que aquesta forma de viure sana és imprescindible per a tindre una societat millor. Per això, que tingueu, gràcies també a aquests organitzadors, a aquestes empreses patrocinadores, a totes aquestes 500 persones que apleguen i fan possible que esta competició, esta Setmana Ciclista Valenciana estiga entre nosaltres una volta més. Gràcies i benvingudes a totes i a tots a la nostra ciutat i al nostre país. Moltes gràcies i que tingueu una competició sana, una competició renyida, patireu, us esforçareu, però acabareu molt satisfetes d'aquest treball fet, que és el resultat de tots aquests entrenaments que feu calladament, abnegadament, durant hores i hores i que ara teniu l'oportunitat de plasmar en aquestes competicions per a deleite, per a deleitar, per a ser exemple de tota la gent que vos contempla, que vos veu i que vos admira. Gràcies i benvingudes a la nostra ciutat.